Al Miku Koku. Potser després de viatjar per molts llocs de moltes selves del món, vaig descobrir aquesta increïble per... Pots parar? Deixa'm en pau. I què fa el caçador? Obre la panxa al lloc. I què hi troba dins de la panxa? A dins de la panxa, quatre cabres. Quatre cabres? Dos xais. Dos xais? Un gos. Un gos? Una vaca. Una vaca? Una tele. Una tele? I una rentadora. I una rentadora. I què més? Tenia mal de ventre. Tu? No, el drac. I què vol dir això? Que estirava pets de drac. Què és això? Jo li no tindré pell. No, ah, m'he mossegat la cua. Ja n'hi ha prou. Ara sí estarà quieta. Doctor, però és una cria. No sóc cap cria. És petit. Sí, no, no sóc petit. Mira, és un animal. És molt simpàtic, és molt simpàtic, però... No, és molt molt. És molt molt. Mira que t'agrada. Sí? Saluda la gent. Sobretot aguanta'l bé, que no perdis, perquè aquest mocador canviarà de color. Ha caigut? Potser s'ho han portat al vent. Bueno, tranquils, perquè tinc un altre mocador. Tinc un altre mocador. Tinc un altre mocador. Doncs agafa'l bé, perquè el farem canviar de color. Què passa? Quinta mocador. Quinta mocador. I no el deixis anar. Vale? Sí? Sí? Sí! M'espatllaràs el cul, va, agafa-la bé. I no deixis anar, agafa-la ben fort. Vale! Agafa-la fort i no deixis anar. També té pell. Ah, un altre cocodrilo. No és un cocodrilo. Està en els arbres. Ah, un mico macaco. No és un mico macaco, però li agrada molt. Li agrada molt els micos macacos. Ah, una mica macaca. No, és un plàtano. Ah, copi. Vale, un cada tres, un, dos, no, tres. M'encanta això, m'encanta aquest dos. Eh que sí? Ai, cuida que em faràs mal. Tuki, cuidado. Tu em vas dir va? Tuki. Feu una cosa, te'l donaré, però en vez d'així, te'l donaré així, i aquí, ara ja no em podrà picar, d'acord? Oh!